A Fisiolab trobaràs el servei integral que la teva salut necessita. Un equip de professionals treballen conjuntament per donar les solucions més personalitzades en el tractament del dolor. Control de pautes nutricionals, cura del benestar emocional, un espai d'entrenament, hàbits saludables per assolir objectius específics. Demana ja la teva cita online, més àgil i eficaç. Fisiolab, a Vilanova i la Geltrú, el teu servei integral de la salut. Fisiolab us ofereix els esports. Hola, què tal? Benvinguts a l'Aldia Esports, benvinguts a Canal Blau Televisió. Ja anem agafant embranzida, ja posant-nos en matèria de cara a aquest últim tram de temporada, després d'aquesta aturada que hem tingut tots per Setmana Santa, que al món de l'esport, jo penso, o si més no a l'esport local i comarcal, li ha anat prou bé. Avui volem dedicar el programa al futbol sala, al futbol sala de Vilanova, i és que fa temps que no en parlem cada setmana a Canal Blau Ràdio, però Canal Blau Televisió fa temps que no en parlem gaire. De fet, aquest senyor que tinc aquí, Xavi Roca, què tal? Bon dia. Bon dia, Jordi, molt bé. Vas venir a l'octubre, a principi de temporada, per parlar com havia anat la primera jornada i com anava tot, i ara, doncs... Sí, ara ja toca la segona volta, doncs, més o menys parlar de com va la recta final de temporada i com es preveu el final de temporada. De seguida et preguntaré, de seguida em diràs com va tot plegat. Abans tinc alguns temes que han passat en les últimes hores i que em vull parlar. Per exemple, és que aquesta Setmana Santa, com dèiem, s'ha aturat pràcticament tot i això ha anat bé per poder celebrar, doncs, coses diferents aquí a la comarca, com per exemple el Campionat d'Europa de Corfbol Sub-19, que es va celebrar a Vilanova i a Sitges i que va deixar la selecció holandesa, una de les grans favorites, com a campiona d'aquest europeu en format Open, 10 seleccions, entre elles Catalunya, 9 europees i una d'asiàtica, com és la de Hong Kong, que ens van deixar durant 3 dies, des de divendres fins al passat diumenge, doncs el bo i millor del corfbol jove que hi ha al món. De fet, va ser un torneig on les dues seleccions que van arribar a la final, com eren Holanda i Bèlgica, doncs van ser les grans favorites i pràcticament van arribar invictes, doncs, en aquest final que es va celebrar el poliesportiu Isaac Gálvez i la selecció d'Holanda, que Països Baixos, que va quedar 14-8, va superar Països Baixos a Bèlgica. Com dèiem, les dues arribaven invictes i al final aquesta victòria dels Països Baixos davant dels seus veïns, els belgues, que va fer que la selecció neerlandesa aconseguís el títol d'aquest U19. I per allà la veieu, una garrafenca, com és Olga Gandia, que va ser àrbitre assistent en aquesta final, doncs, que es va celebrar aquí al poliesportiu Isaac Gálvez, un dels mites del corfbol que tenim a la comarca del Garraf, aquesta exjugadora i ara àrbitre, Olga Gandia. La selecció catalana què? Doncs bé, ho va fer prou bé, va quedar en aquesta cinquena posició, guanyant 15-3 a Eslovàquia, una selecció catalana que va aconseguir la tercera posició en la fase de grups, es va creuar amb Txèquia, la República Txeca, que va ser la tercera classificada, i amb Bèlgica en el grup, per tant, ho va tenir complicat per passar a les semifinals, però al final, doncs, va lluitar per aquesta cinquena, entre cinquena i vuitena posició, va vèncer a Portugal al partit decisiu i al final, doncs, que va quedar en cinquena posició guanyant a Eslovàquia. Un bon cap de setmana, 3 dies intensos de corfbol, anar reactivant el corfbol a la comarca, que ja va bé amb aquest equip a Roquetes que ha tornat a néixer i que està tornant a portar el corfbol aquí al Garraf, com feia temps que havia desaparegut després d'haver aconseguit fites històriques, campionats europeus, per exemple, a la butxaca per l'equip del Vilanova, i que ara s'està tornant a reactivar i la federació, doncs,
internacional de corfbol, que va decidir portar aquest europeu sub-19 aquí a Vilanova, i al final, Vilanova i Sitges, i al final entre Pinsbens i el poliesportiu Isaac Calvet, que s'han vist bons partits de corfbol aquí al Garraf. Això per una banda, i per l'altra, doncs, que aquest proper cap de setmana se celebra la cursa de la dona, primera cursa de la dona que se celebra a Canyelles, envoltat tot per aquest cap de setmana de salut, també de conscienciació, la lluita contra el càncer que planteja el municipi canyellenc, i aquesta cursa que se celebrarà el diumenge, que no és competitiva, que té dos recorreguts, un de 8 i un de 4 quilòmetres, tant la cursa com una caminata, i que òbviament doncs, no és competitiu, i tots els recursos doncs, aniran destinats a la lluita contra el càncer, que és sempre una bona iniciativa. Cursa de Canyelles aquest proper diumenge aquí a Canyelles, aquí al Garraf. En una proposta de matí saludable, Canyelles vol posar el focus dissabte en l'aspecte més emocional de la salut. L'Espai Romanguer acollirà aquesta iniciativa marcada en les trobades de salut i benestar que arriba per segona vegada al municipi, amb diverses sessions i tallers. S'abordarà, per exemple, una sessió sobre hàbits saludables per tenir una vida millor, o una altra sobre el dolor crònic d'esquena. Parlarem del mindfulness. El mindfulness és l'atenció plena, és viure en el present. Si tu vius en el present, no tens estrès, perquè no te'n vas al passat ni te'n vas al futur. Parlarem també del feng shui. Ordenant la nostra casa, ordenem la nostra ment, ordenem la nostra vida. Parlarem també del nostre cos, d'equilibrar els moviments del nostre cos per equilibrar la nostra ment. La salut a les teves mans també esdevé una oportunitat per conèixer els tallers que estan funcionant a Canyelles en l'àmbit de la salut i el benestar. Això serà dissabte de 10 a 2 quarts de 2 i diumenge Canyelles organitza la primera cursa de la dona amb dos circuits, un de curt i senzill de 4 quilòmetres pensat com una caminada i un altre circuit amb més dificultat, per córrer, de 8 quilòmetres. Tots dos oberts a tothom, amb sortida a les 11 del matí des de la plaça Francesc Macià i amb un rerefons solidari. En un momento del recorrido, esto se va a dividir. Por un lado van a tirar el tema de la caminada y vuelve al pueblo. Y por el otro lado, recorriendo los bosques bonitos de aquí de Canyelles y cercanos, irá la cursa. Que ninguna de las dos era competitiva, solamente pasar la mañana. Amb un objectiu de la recerca del càncer. I ho correrem per elles, per les que no van poder caminar, per les que no van tindre oportunitat, que el càncer es va detectar tard i no van ser ateses. I necessitem més mitjans, necessitem que la gent realment conegui que la investigació ha de ser l'objectiu, recursos per investigar. Es poden fer inscripcions online i també presencialment a l'Ajuntament i al gimnàs de Canyelles, també diumenge abans de la cursa. La previsió dels organitzadors és superar els 500 participants. Red Bar, Cusal, El Sortidor, Fisiolab i tot l'esport. Patrocinadors oficials de Canal Blau Esports. Doncs va, continuem i ara sí, entrem en matèria i saludem de nou amb en Xavi Roca. Xavi, què tal? Bon dia, Jordi, molt bé. Ara sí, ara amb ganes de parlar de futbol sala, després de parlar de corfbol, d'altres temes, amb ganes de parlar de diverses coses, de passar una mica revista a com està aquesta lliga de futbol sala Casernes, però sobretot, i és que el Xavi Roca és un home que sempre li agrada anar fent coses, cada dos per tres vol entrar doncs, a fer més coses per la ciutat. No només teniu la Copa, la Lliga i tot això, sinó que ara, aquest proper 14 d'abril, doncs celebreu un torneig solidari per joves amb risc d'exclusió social. Correcte. Vam contactar un dels monitors, que és monitor d'un pis tutelat, em va contactar per allà a principis del mes de març i em va proposar la idea de fer un torneig entre pisos tutelats i que cada pis fos un equip. Jo li vaig comentar que si necessitava ajuda, que per mi cap problema. I la primera idea era fer-ho al Pavelló de Roquetes, perquè després volen fer una barbacoa, o sigui, un dinar entre ells per conèixer més i per de germano, diguéssim. Sí.
Però clar, vam mirar la programació i vam dir, ostres, Roquetes, entre els follons que hi ha a Ribes, que està tot solapat i a vegades han canviat a Roquetes... Millor fer-ho a Vilanova. Millor fer-ho a Vilanova i més... Més casell, millor. Llavors vam parlar amb el Pati Vilanova i vam arribar a un acord que ells em deixaven la... per fer-ho maco, em deixaven la pista d'hoquei el diumenge 14 al dematí i llavors doncs, el diumenge de 9 a 3 més o menys fèiem aquest torneig estil... estil lligueta open, que Val. És... que és en partits d'un quart d'hora i després ja les... a partir de... semifinals en dos grups. Ah, i... sí. Al final és un torneig que es busca més doncs, la cohesió, sí, fer germanor, sí, sí. Que no pas qui guanya o deixa de guanyar el torneig. Al final el que es busca és que tothom, els 80 més o menys, 45, no, 72 nanos són al final, Déu-n'hi-do. S'ho passin bé, disfrutin i aprenguin els valors del futbol sala, de l'esport, i amb aquesta germanor d'ajuntar-se de tant en tant, entre tots, i fer-ho, pues, conscienciar-los d'aquesta manera, que vegin que no estan sols. De fet, no és la primera iniciativa, vull dir, que feu en aquest sentit sí, el primer torneig, doncs està bé, però ja des de la Lliga de Futbol Sala Casernes aquest any heu apostat per també ajudar aquí a Vilanova amb l'equip del Futbol Sala Garbí Vida Festival. Sí, també ens va contactar l'entrenador, el coordinador, el Joel Adenas, que tenia aquest equip de la cooperativa Actua, que si hi havia algun problema per inscriure a la Lliga, li vam dir que per nosaltres cap problema, que al revés, que estàvem molt orgullosos de que pensessin a la nostra lliga. Per nosaltres sempre vam dir que som una lliga oberta a tothom, a equips femenins, a equips mixtes, a tothom que vulgui vindre, som una lliga oberta i acceptem tot i tota l'ajuda que podem fer des de la lliga, des de l'associació, els hi oferim i la veritat, nosaltres estem molt contents amb l'equip perquè són uns nanos meravellosos. No en guerra, o sigui, acaben el partit, et donen les gràcies per tot. Són molt competitius i la veritat és que estem molt, molt contents i ells també estan molt contents de participar en aquesta lliga i del rendiment que estan tenint. Això sempre és positiu i a més aquest cop de mà que es fa des de l'organització que aneu fent també per no només fer una lliga de futbol sala, sinó que allò que es diu, no?, de fer valor afegit i donar totes aquestes facilitats per tots aquells que es vulguin apuntar. Deies allò dels equips mixtes i dels equips femenins. Hi ha moltes noies jugant a la lliga de futbol sala? Aquest any tinc una. Una? Una. Només una? Només una, però havia tingut, els primers anys, havia tingut dos equips mixtes. Dos equips mixtes. Costa que s'apuntin les noies a la Lliga de Futbol Sala? Els hi costa una mica, per allò que potser una o dos s'hi volen, però no troben més companyes, no troben sponsors, i més que res per tema de patrocinis que no per voluntat pròpia. Bueno, sempre està bé, no?, que a més, però, vosaltres dongueu la facilitat per a aquelles que vulguin, s'apuntin. Sí, sí, nosaltres sempre ho hem dit, inclús que si volen allò, mixtes, que no hi ha problema, que ja vam tindre el primer any un equip de bordegassos, que era mixta, l'experiència va ser molt bona, i després vam tindre un altre equip que és part de les jugades que estan en el sènior femení del Platense Vilanova, que també van participar a la Lliga de Vilanova. Doncs està molt bé, a veure si es van apuntant. Aquí a la comarca tenim l'altra gran lliga, no?, que és la de Sitges. No sé si allà també és més fàcil o menys fàcil que s'apuntin tenint equips mixtes. Allà és més complicat, però tenen una noia que és la que està jugant a l'equip que representa la lliga nostra. Ah, sí. Que per cert, està a l'última divisió, he vist. Sí, sí, sí. Bueno, vam començar, clar, equip nou, vam començar a baix de tot. Val. En canvi, el seu equip aquí a Vilanova ho està fent bé, segons. Sí, però és que el seu equip ja per jugadors, ja li vaig dir, tens que anar a dalt perquè és un equip competitiu, però molt... O sigui, dius, tens jugadors d'un nom, deia, no. No ho fa de bé, Honor, no. No, doncs mira, segon, i posar-li les coses complicades al Tejados de la Rubia, que és el primer classificat. La Lliga de Futbol Sala Vilanova ja està entrant a la recta final de les competicions, perquè de fet ja queden poques jornades de Lliga, en queden 5 o 6,
no? Ens queden a... el que és uno i primera, queden quatre. Per això, sí, sí. I preferent que la que més jornades té, ens queden unes 6 jornades. Això vol dir doncs, que tot està ja en aquest tram final? Sí, està tot a l'aigua bullent. I està tot molt, molt complicat. I això també vol dir que per l'altra banda tenim la Copa, que per fi es va fer el sorteig i ja tenim els vuitens de final, que déu-n'hi-do com ha quedat tot plegat. Sí. Tot molt apretat en aquesta competició, en aquesta Copa Panxo Bruna. De fet, està tot així, amb el Maseta d'Esles, que és un... El Maseta és el tercer de preferents, s'enfronta a la d'Esles, que també és de preferent, està a la part baixa, però el Bailengo de Damage Incorporated, Bailengo segon de primera contra segon de preferent, que és el de Damage Incorporated, Infinity and Damial, tercer contra quart de divisió d'honor, és un autèntic partidàs aquest. L'Enxaneta Fusteria Álvaro ASR Reformes, el Fusteria Álvaro està sent el gran dominador de primera i s'enfrontarà a un divisió d'honor com és l'Enxaneta, veurem si poden donar la sorpresa. Cobra Han Premi Assessors, aquí són dos de divisió d'honor. Finca Rius Barbrook 2, un de divisió d'honor i el Barbrook 2 que és de preferent. I després, ja per sota, l'Axerum, los Leones de Montepinar, divisió d'honor Axerum, primer de preferent el Leones de Montepinar i segurament el gran partit, un dels grans favorits es quedarà fora, és aquest Vila de Sitges Tejados de la Rubia, segon Vila de Sitges de divisió d'honor, primer el Tejados de la Rubia de divisió d'honor. És segurament el gran partit. Hi ha molts equips de divisió d'honor, però compte perquè els que venen de sota ho estan fent molt bé a les seves respectives lligues. És que és això, és el que anava a dir, que hi ha molts equips d'honor, però els que s'han classificat tant de primera com de preferent, en les seves lligues s'estan dominant, en la fase de grups es van desfer també, van deixar fora alguns equips d'honor, i ojo que són equips que tenen bona plantilla i a partit únic són equips perillosos. Penses que algun d'aquests pot acabar arribant lluny? No sé, per exemple, el Fusteria Álvaro, que és el primer de primera, recordem que hi ha divisió d'honor preferent i primera, però el Fusteria Álvaro està arrasant. Penses que pot donar la sorpresa desfer-se i anar passant rondes, o creus que ara ja els equips ja saben el que han de fer i quan són de divisió d'honor és per alguna cosa? No, jo crec que no. A la Copa no té res a veure el factor de ser... Ja quan arribes a vuitens, a fase de grups sí que és més predominant, però un cop arribes ja a fases eliminatòries, que és partit únic, ja no té res a veure el factor de ser d'honor primera, perquè pot ser de primera, però potser aquest equip, per jugadors, per el que sigui, a partit únic et planta més cara que no pas el d'honor, que surt més confiat. Dius, bueno, és un equip de la part baixa, tindrem un partit fàcil i s'ho pren més, el plantejament del partit el fa diferent i l'agafen per sorpresa, que pot ser el cas del Fusteria Enxaneta. Ara et vull posar en problemes i vull que quan vagis al pavelló aquest cap de setmana la gent et miri malament perquè el que potser diràs. Penses que, per exemple, el Fusteria Álvaro pot eliminar l'Enxaneta? Sí. D'acord. Penses també que el Leones de Montepinar es pot carregar l'Axenum? Aquí... Aquí no ho veus tan clar. Aquí no ho veig tan clar. Aquí és un 50-50. Sí? O sigui, veus més clar la victòria d'un equip de primera amb un de divisió d'honor que un de preferent amb un de divisió d'honor. Sí, perquè aquest de preferent les últimes jornades està fent una segona volta una mica irregular. I llavors no apostaria... No ficaríem el foc per aquest partit. Bueno, veurem què fas. En tot cas, ja ho hem vist, són uns vuitens de final molt especials i després, òbviament, ja no el tercer contra quart, que és aquest Infinity and Damial, sinó també el primer contra segon, els quatre primers de divisió d'honor que s'enfronten entre ells en aquests vuitens. Sí. No sé si ho veu fer volent, hi va haver boles calentes, però la veritat és que alguns estaran emprenyats, perquè que et toquin ja... que s'enfrontin aquests quatre equips ja en vuitens de final. Sí, el més graciós és que vam fer el sorteig en directe per Instagram, sí. I jo era la mà innocent, i el company Lelio, que estava amb el mòbil gravant, estava mirant els comentaris, i molts dels jugadors del Tejados de la Rubia deien que ens toqui el Sitges, segur que ens tocarà el Sitges, segur que ens tocarà el Sitges. Patapam. I patapam, trec la papadeta, a F Vila de Sitges. I, ostres, li sembla que siguin vidents.
Doncs mira, va tocar, en tot cas serà un autèntic partidàs. Tenim data ja per aquests vuitens? Sí, el 13 i 14 d'abril. Sí, 13-14 d'abril, coincideix amb el... Bueno, aquest cap de setmana, no el següent, coincidirà també amb el torneig solidari. Sí, aprofitem que fem el torneig solidari el diumenge al dematí i aprofitem dissabte a la tarda i diumenge a la tarda per fer els vuitens. Ara parlo d'una mica d'organització, però el Pati Vilanova, si no vaig errat, juga a casa aquell cap de setmana. Sí, o sigui, el Pati Vilanova té, ja vam quedar d'acord, ells tenen la pista interior per ells. I vosaltres ho fareu a l'exterior. I nosaltres ho farem a l'exterior tot. Va. No per res, sinó perquè ara estava pensant... Sí, no, ja ho vam consensuar amb el Miqui com amb el Lucas, i vam fer això, a canvi que ens deixessin la pista interior al dematí, o sigui, la pista d'hoquei, nosaltres a la tarda els deixàvem tota la tarda ajuda per ells, per ficar tots els partits i tot. O sigui que no, nosaltres no tenim problemes de convivència. Bueno, ja va bé, això sí. ja va bé que no en tingueu. Això serà d'aquí dues setmanes, aquest cap de setmana hi ha Lliga, unes lligues que ja estan al tram final, estan molt apretades. Per exemple, Divisió d'Honor, ho comentàvem, no han jugat el partit que els hi tocava aquesta última jornada, el Vila de Sitges Infinity, per tant, s'està acostant al tram final de Lliga i, òbviament, aquest Tejados de la Rubia, Vila de Sitges, que jugarà, doncs, si no vaig errat, a la penúltima jornada, és... Sembla que sí que és la penúltima. És la penúltima, doncs que acabarà decidint qui s'endú el títol de Divisió d'Honor. Sí, perquè al final està entre ells dos, perquè el... Bueno, espera l'Infinity, que si guanya et posa la lluita. No, perquè l'Infinity està petit en revisió del comitè de competició, però per una alineació indeguda, cert, segurament perdran els 3 punts. D'acord, doncs haurem de veure com queda. Per tant, entre Vila de Sitges i Tejados de la Rubia, doncs que s'hauran de jugar en aquest tram final de Lliga, aquest títol. Com dèiem, penúltima jornada, estarem atents, perquè, òbviament, potser allà s'acaba decidint tot, o si no, serà l'última jornada, quan es decideixi tot, depèn com, però a Divisió d'Honor està tot molt apretat de part d'alt. La part d'alt està molt apretada i la part de baix, per salvar-se, o sigui, per el que és la zona del play-off, també està una mica apretada, veiem que el Cobra Han està ressuscitant, i ha ficat en zona de descens als 4 pinos, i el Cobra Han se situa en zona play-off de permanència, o sigui que veiem com acaba la cosa, uns 4 pinos que porta uns 8 o 9 anys a Divisió d'Honor. Doncs veurem què passa, perquè ho té complicat, perquè ja són 5 punts respecte al Cobra Han i, òbviament, queden poques jornades. El que sembla que ho té més complicat és el Premi Assessors, que sembla que l'any que ve serà equip de preferent. Sí, el Premi ja ho tenen molt assolit, que són equip de preferent i estan preparant la propera temporada. Veurem què passa, una propera temporada preferent, que veurem quins equips no hi són. Leones de Montepinar, líder 33, 30 el Damage Incorporated, el Maset té un partit més, són imparells i per tant hi ha equips que tenen un partit més, tot això s'ha d'anar ajustant, però sí que és veritat que sembla, no?, que Leones de Montepinar, Damage Incorporated... són els dos que poden aconseguir aquest ascens directe, a veure amb el Maset si acaba robant una d'aquestes dues posicions, però després la resta, Arzú, Estilistes i Finestec, lluitaran per ser tercers i poca cosa més. Sí, però ojo, perquè aquesta setmana tenim un duel que és Maset-Leones de Montepinar. Maset-Leones de Montepinar, partidàs, descansa l'Arzú Estilistes aquest cap de setmana, però òbviament aquest autèntic partidàs entre el Leones de Montepinar i el Maset. Si guanya el Leones ja pràcticament té l'ascens, no? Sí, ja pràcticament té l'ascens, però que no es refiïn del Maset perquè el Maset està apretant fort. Està apretant fort i està posant les coses complicades en aquesta divisió de preferent, que també haurem de veure per la zona baixa com queda, perquè també està apretada i veurem quins equips acaben baixant de categoria. Sí, aquesta setmana, per exemple, la Desles juga 2 partits, perquè tenia un partit ajornat de la Copa. O sigui, quan el partit de Copa, l'últim de grups, el van tindre que ajornar, llavors, quan es va jugar la jornada exclusiva de preferent, ells van jugar a la Copa. Es va jugar a la Copa i ells van ajornar per no doblar. En aquell dia van voler ajornar el partit contra l'Arzúa. Llavors es juga aquest cap de setmana.
Doncs veurem. Va jugar diumenge al dematí. Diumenge al dematí aquest partit, un Adeslas que necessita la victòria per no despenjar-se, perquè si no sí que ja se li posa la cosa complicada. Si guanyés, doncs es tornaria a reenganxar i posarien problemes a Xavinet, etc. Sí, però té un cap de setmana, dissabte, Fisiolab, Adeslas Fisiolab, i diumenge Adeslas Arzó. O sigui, tots dos partits són partits complicats per l'Adeslas. I ja només ens queda acabar de repassar una mica i ja per posar punt i final al programa, aquesta preferent, una preferent on ja hem dit el Fusteria Álvaro, primera divisió. On tenim el Fusteria Álvaro que està dominant amb mà de ferro aquesta competició, és primer amb 6 punts d'avantatge respecte al Bailengo, molt lluny té la tercera posició, per tant, si no és primer, serà segon el Fusteria Álvaro perquè el New Team li costarà o té ja pràcticament impossible per atrapar-lo i per tant doncs, sembla molt clar, no? Aquí sí que hi ha dos dominadors que són Fusteria Álvaro i Bailengo i després doncs, la resta, aquest grup amb New Team, el Barrio, el Garbí Vida Festival i l'Inter de Vilanova per lluitar per aquesta tercera posició que donaria o permetria jugar aquest play-off d'ascens. Sí, ara mateix el Fusteria l'únic que li pot treure del lideratge seria el Bailengo perquè queden 12 punts en joc, sí, sí. Per tant el New Team té 24, o sigui, 24 i 12, 36, el Fusteria té 40, ja no arribarien. Per tant, ja ha ascendit matemàticament el Fusteria Álvaro i ha mirat d'aconseguir aquesta primera posició en aquest tram final de temporada, amb un cap de setmana, on segurament el partit més interessant d'aquesta primera és aquest Bailengo El Barrio, que és segon contra quart, no? Que és el gran partit per veure com va, perquè sí. El Fusteria Álvaro s'enfronta a un equip de zona mitja-baixa com és Los Villanos. Sí, que ojo, que també és un partit que los Villanos, si van amb tot i tenen el dia, el porter és un dels millors porters de primera i després el Barrio, aquesta segona volta, també a primera, està remuntant i està, bueno, hem vist que va guanyar amb el... Aquesta passada setmana va guanyar l'Inter Vilanova, ha guanyat amb el CSK, ha guanyat i ha començat a pujar i gràcies a les derrotes al New Team la setmana passada, que porta dues seguides, s'està enganxant a aquesta tercera posició al Barri. Veurem què passa en aquest tram final de Lliga. Ja al final ens tornarem a veure Xavi i ja recapitulem una mica com ha passat tot. Sí, després, ràpidament, pel juny, després de quan acabem la Lliga, el cap de setmana després, tenim un altre torneig preparant que serà amb l'Escola Ginesta, ho farem, però aquest cop amb el Garbí, un altre torneig així solidari. Doncs bé, ja ens en parlaràs més endavant, ens hem quedat sense temps, ja saps que la tele va per temps. Sí, a més, quan tingui més estadístiques, més dades, ja t'ho... Xavi Roca, moltes gràcies. A tu, Jordi. Vinga, va, nosaltres tornem demà aquí a l'Aldia Esports, a Canal Blau Televisió. Gràcies per ser-hi i fins la propera. Adéu-siau.